n'hi ha alguns, a la dreta catalana, que diuen, no, a mi no m'han agradat els resultats. Vull tornar a repetir. Com aquell que juga un partit de futbol, no hi va bé, no, no, aquest no servia, era de prova. Un altre partit. Bueno, vostè, què vol? Jugar el partit fins que ho guanyi vostè? això no va així. Això no va així. Perquè és una falta de respecte als ciutadans. Una falta de respecte als ciutadans que ja han enraonat, ja han judicat, ja han dit què volen. Més i tot, és dius i ciutadans, no hem entès o no volem entendre el missatge que heu donat. I quin missatge han donat els ciutadans de Catalunya? Han donat un missatge nítid i clar. Volen a Catalunya un govern de progrés. Per dir-ho que vaig amb totes les lletres, un govern de PSC, d'Esquerra Republicana i dels Comuns. I han dit... I han dit que no hi ha cap altra fórmula possible. Eh? i no fa falta saber àlgebra ni derivades de segon ordre. Amb aritmètica elemental, sumant i restant, es veu que l'única opció políticament viable i aritmèticament possible és un govern d'esquerres progressistes. Que ha de frenar també aquí l'extrema dreta, perquè també n'hi ha d'extrema dreta aquí. Va de Vox i va d'Aviança Catalana. I que va de frenar amb polítiques d'esquerres, amb polítiques progressistes. I prenguem exemple de què hem fet a França. Un nou front popular. Única manera de frenar discursos d'extrema dreta. Bé, doncs, eh, han dit a més a més els ciutadans que qui, qui correspon oblidarà aquesta fórmula perquè així ho han judicat ells, assignant vots i escons, doncs és a la nostra formació política. Però també han dit que sols no ho podem fer. I també ens han donat a nosaltres un missatge que hem entès, que hem entès, de dir, escolta'm, us donem un suport movant i 42 diputats però en fan falta 68 per tenir un govern estable a Catalunya. I per tant us heu d'entendre, us heu d'entendre amb les altres, les altres formacions polítiques d'esquerra. I això és el que estem fent. Ho estem fent amb humilitat, no traient pit de la confiança que ens han donat els ciutadans, sinó no, conscients que tenim una responsabilitat important, però que sols no ho podem fer.